l'escrit que ha preparat la Plataforma per la Llengua. Diu, la Plataforma per la Llengua ha rebutjat frontalment la sentència del Tribunal Suprem que obliga la Generalitat a imposar el castellà com a llengua vehicular en el sistema educatiu. Aquesta és la conseqüència previsible de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. La Plataforma per la Llengua ja va denunciar que l'efecte de la sentència del Tribunal Constitucional tindria greus repercussions sobre l'àmbit de l'educació a Catalunya. L'aplicació de la sentència del Tribunal Suprem representarà el final de la metodologia de la immersió lingüística avalada i valorada per la Unió Europea i que ha fet possible la cohesió lingüística i social dels joves ciutadans de Catalunya. Aquesta sentència, doncs, és un atac contra la convivència i la cohesió social. L'informe PISA ens permet constatar que el coneixement de la llengua castellana no és menor que per part de l'alumnat de les escoles catalanes que el coneixement del castellà que tenen, per exemple, els alumnes de les escoles de Castella i Lleó. Així doncs, a Catalunya, amb la metodologia que hem aplicat fins ara a les nostres escoles, assegurem que els nostres joves esdevinguin bilingües quan en altres indrets són només monolingües. La Plataforma per la Llengua demana al govern en funcions de Catalunya i molt especialment a Convergència i Unió com a coalició que s'està preparant per governar Catalunya en els propers dies que mostrin un rebuig complet a la sentència i a l'esperit que la motiva i que es posicionin per tal de garantir el model lingüístic català que des de fa més de 30 anys s'està aplicant sense problemes al nostre país. Així mateix instem a totes les formacions democràtiques del Parlament de Catalunya a defensar l'actual model de manera clara, explícita i sense ambigüitats tant a Catalunya com a les Corts Generals Espanyoles. La Plataforma per la Llengua treballarà amb més intensitat que mai per defensar la llengua catalana, factor d'identitat i instrument de cohesió social, i fa una crida a la ciutadania per tal que prengui consciència del moment greu i crític que estem vivint i que actuï, participant i donant suport a les accions que properament la Plataforma per la Llengua durà a terme. Així mateix, la Plataforma per la Llengua anuncia una propera campanya de gran abast, sobretot en el sector de l'ensenyament, per exigir la restitució del model educatiu català tal com ha funcionat en els últims 30 anys. Volem recordar que la sentència del Tribunal Constitucional 337/1994 va declarar la conformitat constitucional del model de conjunció lingüística establert per la Llei de Normalització Lingüística de 1983 pel que fa als seus dos pilars bàsics. Primer, la inexistència a la Constitució espanyola d'un valor o dret fonamental que empari un dret incondicionat a rebre l'ensenyament en una llengua oficial determinada a partir de la tria de l'alumne o els seus progenitors. I segon, la competència de la comunitat autònoma, en el marc de la legislació bàsica estatal, per a determinar el model lingüístic des de la perspectiva de la llengua vehicular, sense prejudici de les competències estatals per a garantir el respecte dels drets lingüístics en l'àmbit de l'ensenyament. També cal recordar que la sentència del Tribunal Constitucional en relació amb l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, emès el prop passat mes de juny, mantenia la doctrina prèvia del Tribunal sobre la immersió lingüística a Catalunya, que avalava la legalitat constitucional del model educatiu català. En aquest sentit, la sentència del Tribunal Suprem excedeix i fa un abús de la doctrina del Tribunal Constitucional.